Molt bé, per començar, sobre el centre d'urgències i atenció primària de les Carmelites, a l'audiència pública del passat mes de març vam ser informats que el nou CUAP situat a l'antiga clínica de les Carmelites, al carrer Eduard Todà, costava 0 euros perquè l'edifici havia passat a ser de titularitat pública. Dos mesos després, la regidora del districte va tornar a repetir la pregunta i ens va dir que el preu del lloguer era de 7.200 euros que es pagaven al bisbat, fet que entrava en contradicció amb el que s'havia dit. Poc després, companys de Nou Barris ens van fer saber que, segons es va dir des de la Generalitat de Catalunya, en una reunió mantinguda amb l'Associació de Veïns de la Guinaueta, el CUAP costava uns 6.000 euros de lloguer més 6.000 euros de quota per les obres que s'han fet per rehabilitar un edifici privat i que pagarem entre tots. La gestió econòmica d'aquest centre queda clar que és un caos i no dubtem que tots aquests diners que es perden pel camí serviran per enriquir la màfia de la sanitat catalana vinculada a Convergència i Unió i en menor mesura al PSC. Demanem que Francina Vila aclareixi si va mentir conscientment o només és una incompetent i qualsevol dels dos supòsits seria un bon motiu per dimitir i també demanem que l'edifici on s'ha instal·lat el CUAP sigui expropiat immediatament a cost zero perquè no costi ni un cèntim més dels nostres impostos i perquè no s'ajudi al bisbat especulant béns immobles, que és el que feia des de feia dècades amb aquest edifici que estava buit. Em refereixo a la primera pregunta respecte al CUAP, que ens deien que hi ha un caos, no? Que és un caos i que potser jo menteixo, perquè jo no menteixo i dos, miro de no ser competent, Això és important i aquest govern mira de no ser gens incompetent i de fet les xifres que vostè ha anomenat i que consten en les actes i que hem anat explicant en diferents reunions, puc respondre per les reunions que hem fet aquí districte, no sé si s'ha reunit amb la Generalitat o hi ha alguna informació per l'altra banda, jo responc pel que he dit jo i el que he dit d'aquest govern i en aquest espai on són ara. Les xifres quadren. Les xifres quadren perquè recordo que vostès ens van preguntar el cost, no?, que suposava per l'Ajuntament. Jo no vaig dir que no suposava cap cost l'Ajuntament, les obres que s'havien fet amb el CUASP, i és veritat, perquè les obres les van assumir el propietari d'aquest espai. Les va assumir, en aquest cas són les Carmelites. No és el que diu la Generalitat. No ho sé, jo responc pel que em diu a mi, no ho sé jo. Jo sé el que li vaig dir, per tant, l'Ajuntament de Barcelona no li suposa cap cost a aquesta obra. Què s'està fent? També ho torno a posar de manifest. Un CUASP és un centre d'atenció d'urgències, és una bona notícia perquè vol dir que d'alguna manera amb aquests centres d'atenció primària que s'atenen les urgències estem d'alguna manera traient la pressió que en molts centres hospitalaris de la ciutat estem tenint en aquests moments, per tant, una urgència més propera per dirigir-se quan qualsevol veí d'Horta Guinardó i també de Nou Barris té un problema pot anar en aquest punt i no ha d'entrar a esperar-se en unes urgències d'un hospital. Aquestes obres les han costejat, com deia, el propietari. I, com deia, el CUAS n'és propietari un altre cop l'ICS, l'Institut Català de la Salut, que no és l'Ajuntament de Barcelona. Vull dir que també vull posar un manifest quan deia que l'Ajuntament no hi posava cap duro, és que és veritat, perquè l'Ajuntament no hi ha posat cap duro. Què està fent l'ICS? L'ICS està retornant amb quotes la inversió inicial que va fer la propietat i, a més, cada mes paga un lloguer. I les xifres que jo li vaig donar, que ara em sembla que eren de 7.000 i escaig euros, si vostè agafa els imports que es paguen anualment en concepte de lloguer i els divideix per 12 mesos, que és la xifra que li vaig dir jo a vostè, i per tant jo diria que aquesta pregunta que em feia li he respost i crec que ni és un caos, ni menteixo jo personalment, ni som incompetents, perquè les xifres que li vaig dir fa uns mesos, el mes de març, el mes de juliol, quadren amb la realitat, i és el que és. Però el menteix és incompetent al govern de la Generalitat, entenc. No ho sé, això haurà de preguntar al govern de la Generalitat. No, ara que hi som, ja és molt parlament. També li vaig, com que ara tindran un grup parlamentari, per tant, els felicito també per aquest motiu, hi ha moltes qüestions que ara venien a plantejar aquí, que podran plantejar allà, i segurament ho podem tenir